Els educadors de FEDAC Montcada som xerpes, uns acompanyants i guies del seu aprenentatge i fem de bastida amb aquest ambient de tutopia. El diàleg està present contínuament en tots els moments. És molt important en totes les edats, des dels més petits fins als més grans, dialogar i treballar totes les coses que emocionalment els hi afecten. Decidim durant 3 moments diferents del dia fer 2 minuts de silenci, on ajudem els alumnes a parar, a pensar i sobretot a respirar. També treballem les emocions en les rutines del bon dia. Els alumnes es poden identificar el seu estat d'ànim en qualsevol moment. Totes aquestes rutines que fem en el bon dia d'expressió de les emocions i en el racó de la bona notícia, que és una finestra on els alumnes poden explicar coses i fets importants que els hi passa. Tot això ho fem per potenciar l'espiritualitat en els alumnes, que creiem que en aquestes edats és molt important, perquè els hi dona estratègies pel futur que els hi vindrà i pel seu creixement personal.